Hola, va de contes i seguim. Sí, seguim amb un conte d'una nena que es deia Carmeta. I la Carmeta tenia dues qualitats, o dues característiques, o dues coses que se sabia de seguida que era la Carmeta. Una era una mica mandrosa. Sí. Tot ja ho faré, i ho deixava tot per l'endemà, i aquell dia no feia res. I l'endemà, vés a saber, però això a casa i a l'escola. I l'altra cosa és que era molt, però que molt llaminera. Li agradaven tots els dolços, les coques, els croissants, la xocolata. Però el que més li agradava de tot, no us ho podeu ni imaginar. Els bunyols! Sí, aquells pastissos petitons, que estan sempre... que són rodons i estan sempre plens de sucre per fora. Els bunyols li agradaven amb bogeria. I un dia, a l'escola, estaven tots a la classe i la mestra va dir: si acabem de seguida els deures i queda temps, avui farem bunyols per berenar. La Carmeta, quan va sentir bunyols, és que saltava i botava de la cadira. Visca, bunyols! És que com que li agradaven amb bogeria, no es podia ni controlar. Però aquells deures que havia de fer primer no tenia cap ganes de fer-los. I llavors li va dir a la mestra: que puc anar al lavabo? Ves, Carmeta, ves al vàter, però torna de seguida. I la Carmeta hi va anar, i com que el dia abans havia anat a dormir molt tard, es va seure i es va dormir asseguda a la tassa. Al cap de molta estona es va despertar, se'n va anar cap a la classe i ja no hi havia cap nen. I tampoc no hi havia la mestra. I per terra només hi havia engrunes i grumolls i sucre dels bunyols que s'havien menjat i ella no n'havia menjat ni un. Mireu, la Carmeta va tenir un disgust quan va veure que tothom havia berenat bunyols i ella no. Se'n va anar a casa, plorant, no com una magdalena, no, com un bunyol. Se'n va anar a casa plorant com un bunyol. Jo volia bunyols. I va arribar a casa així, plorant. I la mare li va dir: home, Carmeta, que ja ets prou gran. A més, la mare també en sap fer de bunyols. Mira, ara mirem, a veure si tenim tots els ingredients i en fem en un moment. I la mare ja s'arremangava, ja estava a punt de començar els bunyols, quan se'n va adonar que no tenien paella, perquè se'ls hi havia fet malbé i no n'havien anat a comprar una altra. Va dir: mira, Carmeta, fem una cosa. Tu te'n vas a casa l'oncle Llop a demanar-li, sisplau, que et deixi la paella, mentre jo ja prepararé la pasta i quan vinguis només s'hauran de fregir. I la Carmeta, que ja us he dit que li feia mandra fer moltes coses per anar a buscar la paella, no s'ho va fer dir dues vegades i va arrencar a córrer per buscar la paella, que els talons li tocaven el cul, de tant i tant que corria. I quan va arribar a casa l'oncle Llop, toc, va trucar a la porta. I des de dins es va sentir: qui hi ha? Oncle Llop, soc la Carmeta, que diu la mare que si ens deixes la paella, sisplau, doncs farem uns bunyols i llavors, com que no en tenim perquè se'ns ha espatllat. Un moment, Carmeta, que em poso la samarreta. I la Carmeta, que tenia molt poca paciència, va començar a comptar: 1, 2, 3, 4 i 5. Toc. I es va tornar a sentir: qui hi ha? Oncle Llop, que sóc la Carmeta, que sisplau, que si ens deixes la paella, que la mare vol fer. Un moment, Carmeta, que em poso els calçotets. I la Carmeta, impacient, toc. Qui hi ha?
un moment, Carmeta, que bé m'he de posar els pantalons. Tac, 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 tac. Carmeta, un moment que em poso la camisa. Tac, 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 tac. Carmeta, un moment que em poso el barret. Tac, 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 tac. Carmeta, un moment, que ja baixo. I l'oncle Llop va baixar, va obrir la porta i li va dir: Té, Carmeta, et deixo la paella amb una condició. Quan me la tornis, m'has de portar una dotzena de bunyols, un pa rodó ben tendre i una ampolla de vi blanc que m'ho faci tirar tot avall. Sí, t'ho portarem tot, Moltes gràcies, oncle Llop. I la Carmeta va agafar la paella i corrent, va travessar tot aquell bosc que era llarg com un mànec de paella, amb els talons que li tocaven el cul. I quan va arribar a casa, la mare ja tenia la pasta a punt. Sí, hi havia tirat la farina, els ous, què més? Mantega, un llevat, què més? Sucre, alguna cosa que li doni aroma, canyella. I mireu, primer la pasta era així com molt fàcil de batre, però després ja va anar quedant espessa. I quan ja estava ben espessa, una cosa molt important, que s'ha de decidir abans de fer els bunyols, que els farem amb forat o sense. Sí, pot ser de les dues maneres, cadascú com més li agradi. Això sí, quan la Carmeta va portar la paella, la mare la va posar al foc, va tirar molt d'oli i quan l'oli perquè comença a espetegar, agafant molta distància, va agafar un bunyol i així va anar posant-hi tots els bunyols i després se'ls ha de donar la volta, i encara quan s'ha de donar la volta s'han de posar damunt del marbre o d'alguna plata i s'hi ha de tirar sucre per sobre i deixar-los refredar, que calents no es poden menjar. Doncs van fer tot això, la Carmeta i la seva mare. Però la mare de la Carmeta, que sabia l'encàrrec de l'oncle Llop, de seguida va agafar el cistell i li va preparar una paperina amb una dotzena de bunyols, un pa rodó tendret, boníssim, i una ampolla de vi. Ho va col·locar tot dins el cistell i li va dir: Mira, Carmeta, ho vas a portar a l'oncle Llop mentre els bunyols es refreden, que calents no es poden menjar. La Carmeta ja començava a remugar, però com que havia de menjar els bunyols va agafar el cabàs, el cistell i la paella i se'n va anar cap a casa l'oncle Llop. Però pel camí... Quina oloreta! Quina oloreta que farà! Mira que et dic, mireu el que us dic, que em vaig a tastar un. Va obrir la paperina, va clavar la mà. Són boníssims! Si n'agafo dos, l'oncle Llop no se n'adonarà. Però si són boníssims! Mira, me'ls he acabat tots, però no passa res perquè tinc un budell buit sempre. I mira, amb la gana que tinc, jo em menjo aquest pa, que encara no he berenat. I va agafar el pa. I se'l va menjar sencer. És que ara se m'ha fet un nus aquí que no em passa res avall,
vaig a tastar aquest vi. Croc. I també es va veure tota l'ampolla de vi. Ui, ara no sé ni si m'aguanto dreta. Ui, però li he d'anar a portar el cistell a l'oncle Llop. Oh, està buit. Qui li porta un cistell buit a l'oncle? Algú li vol portar? És que... I ara què faré? I ara què faré? I mireu, la Carmeta va començar a pensar que el cistell buit a l'oncle Llop no li podia portar, però va tenir molta sort. Sabeu per què? Doncs perquè per aquell camí que anava allà al mig del bosc hi havia un prat. I en aquell prat, precisament, hi havia un ase, sí, amb les orelles, pastant, estava pasturant per allà i anava menjant. I en aquell precís moment va aixecar la cua i plof! Va caure una bonyiga. Plof, plof, plof. En van caure més. Plof, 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 plof. En van caure moltes. I la Carmeta s'hi va acostar i va pensar, marrons són calentes, estan i oloreta en fan. Mireu, va agafar aquelles bonyigues que li feien un fàstic horrorós i les va anar posant a dins de la paperina. Ai, ui, quin fàstic! I mira, amb les dues mans li van quedar... Ai, se les va eixugar allà al davant mateix. Ui, vigileu, que no us hagi quedat la pantalla empastifada. Ara ja tenia bunyols. Ara li faltava un pa rodó. I en aquell mateix prat hi havia unes tifes de vaca. Sabeu aquestes tan grosses? Doncs mira, la que estava més sequeta la va agafar amb les dues mans. Ai, quin fàstic! I també la va posar al cistell i es va eixugar. Allà mateix. I pel vi, mireu la sort que va tenir. Per allà passava un gos que va aixecar la poteta per fer pipí i ella de seguida hi va anar amb l'ampolla i clic, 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 fins que va estar plena. I ara sí, ja tornava a tenir el cistell ple i se'n va anar amb aquell cistell tan fastigós a casa l'oncle Llop. Tac, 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 tac. Oncle Llop, que sóc la Carmeta, que et deixo tot el que m'ha dit la mare i la paella, que moltes gràcies, que ja ens veurem. I des de dins es va sentir: un moment, Carmeta, que em poso la samarreta. I la Carmeta, que estava molt impacient, va comptar, tac, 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 tac. I l'oncle Llop la va fer esperar tantes vegades fins que es va posar, doncs, els calçotets, la camisa, els pantalons, el barret, i va tornar a baixar. I quan va obrir la porta, la Carmeta ja li donava el cistell i se n'anava i l'oncle Llop li va dir: ei, un moment, Carmeta, espera't un moment, que vull tastar tot això que m'has portat perquè li puguis dir a la teva mare que m'ha agradat molt. Tasta, oncle Llop, va dir la Carmeta. I l'oncle Llop va agafar la paperina, la primera queixalada. Ai, quin fàstic, Carmeta! Això és bonyiga d'ase, Això de bunyols no en té res. Ai, Carmeta, que si em fas enfadar veuràs, Ara vaig a tastar el pa. I va agafar aquella tifa de vaca i... Carmeta, però què has fet? Que no veus que això és caca de vaca? A mi no em prens el pèl, A mi no em prens el pèl! Espero que aquest vi sigui bo i em faci passar tot aquest mal gust avall. I va agafar l'ampolla, la va obrir i... Carmeta, què has fet? M'has enredat ben bé. Ja li pots dir a la teva mare que aquesta nit vindré i et cruspiré. I
I la Carmeta va començar a córrer, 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 d'aquella manera que us dic, que els talons li tocaven el cul, i corrent, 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 i plorant per arribar a casa. Mare, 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 l'oncle Llop se'n vol menjar sencera, l'oncle Llop m'ho ha dit. Carmeta, que jo t'ho he dit abans, que no ploris, que ja ho resoldrem. Mira, l'oncle Llop aquí a casa no entrarà, perquè tancarem totes les finestres, els porticons, la porta, i quedarà tot tancat. O sigui que ja pots estar tranquil·la, que l'oncle Llop no vindrà. Me'n vaig a dormir, mare, me'n vaig a dormir, que tinc un disgust molt gran. D'acord, filleta, posa't al llit. Clar, com que ja anava amb la panxatipa. I la Carmeta es va tapar fins aquí el nas, i va pensar, ara m'adormiré, ara m'adormiré, ara m'adormiré. I mentre es volia dormir, va sentir una veueta que deia, una veueta, una veuassa, que deia, Carmeta, Carmeta, ja estic arribant a la teva porteta. Ai, no, això ho he somiat, oi? Ai, que ho he somiat, no, però jo em taparé fins aquí dalt. I es va tapar fins a dalt de tot. I llavors va sentir, Carmeta, Carmeta, ja estic pujant la tauladeta. Ai, Carmeta, no he pogut obrir i s'enfila dalt de la taulada. I va sentir top, que caminava l'oncle Llop per dalt de la taulada. La Carmeta es va tapar fins a dalt de tot, ja no es veia, és que no se li veia ni un pèl, estava allà tota encongida dins el llit i ben tapada. Ara m'adormiré, perquè això és que ho estic somiant. Però encara va sentir, Carmeta, Carmeta, ara baixaré per la xemeneia. I va sentir com l'oncle Llop baixava. La Carmeta va sortir del llit i es va posar sota el matalàs i estava allà que no volia veure res, ben estirada, que no volia veure res. I encara va sentir, Carmeta, Carmeta, ara entraré a la teva habitació i et menjaré. I va sentir, i sense sentir res més, aquella boca de l'oncle Llop, que no era gaire gran, es va obrir, nyam! D'una sola queixalada es va empassar la Carmeta amb llit i tot. Tota la panxa del llop. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Ei, i la sessió de contes d'avui també no us espanteu gaire, perquè això només passa en els contes, que són imprevistos. Adéu, fins un altre dia. Ens veurem ben aviat. Apa, i si és a la biblioteca, millor que millor. Adéu. Tralarala.